Seguidament ja dono pas a la propera ponència i última. La senyora Rosa Bosch és psicòloga i treballa des de fa molts anys en el programa integral de TDAH d'adults del Servei de Psiquiatria a l'Hospital Vall d'Hebron. I bé, doncs, òbviament el tema són els adults, però els adults també van ser un dia. Quan vulguis, Rosa, gràcies. Bona tarda a tothom, bon vespre. Primer de tot voldria agrair a l'Helena O'Callaghan com a presidenta i a totes les associacions de TDAH que hi ha a Catalunya haver fet aquestes jornades, haver estat actuant fortament perquè nosaltres anem molt lligats, també vam començar fa relativament pocs anys amb això del TDAH en els adults i si recordeu molt bé quan l'Helena va començar a treballar en tot això i tota la feina que s'ha anat fent aquests anys. I el que deia l'Anna, si nosaltres no podem, almenys que les famílies sí que vagin podent. Quan l'Anna em va convidar a parlar sobre el TDAH em va dir que m'ha explicat molt clarament el lema de la jornada, que era actuem-hi i tots hi estem implicats, és a dir, dels del Departament d'Educació, del Departament de Salut, nosaltres com a Servei de Psiquiatria estem implicats i cadascú ha de veure quina és la part que ha d'anar resolvent en aquest trencaclosques que és tot això del TDAH. I em va demanar un títol. Nosaltres li vam enviar un títol, va ser un títol superllarg, em va dir, llarg, no es pot ficar en el programa, i al final vam decidir parlar una mica del TDAH, un repte al llarg de la vida, perquè des del Servei de Psiquiatria, des de l'any 2003, és un servei de psiquiatria de relativament pocs anys, des del 2003 tenim un programa de TDAH al llarg de la vida, que estava molt clar amb els nens, amb els adolescents, també hem estat treballant durant tots aquest any amb els adults i cada vegada més haurem de pensar en la gent gran, perquè amb l'augment de l'esperança de vida, amb l'augment de la qualitat de la vida de la gent gran, probablement hi haurà gent que voldrà fer estudis universitaris quan tenen 75, quan es jubilen, i continuaran tenint les mateixes dificultats. Tenim molt clar, ara amb tota la recerca que hi ha, que dintre de les malalties, incloses les malalties psiquiàtriques, hi ha diferents etiologies o etiologies multifactorials que poden explicar allò que estem veient, el que veiem a una consulta. Tenim clar que hi ha components que són 100% genètics, com seria una mica el hoyuelo, no sé com es diu en català, disculpeu, dels Douglas, en el que no hi ha cap intervenció ambiental, o la fibrosi quística, i també tenim malalties, trastorns, que tenen un component 100% ambiental, com l'altre dia quan en Pujol va caure contestant una falta, doncs es va fer un lligament al colze, és un factor 100% ambiental. I amb això del TDAH, que s'ha vist que és causat pels pares, els mals pares, o els carmelos, o el Bob Esponja, que si el fiquem massa rato a la televisió dels nostres fills, el que sí que hi ha una gran evidència científica, ja ho ha comentat l'Anna Sanz en la seva ponència anterior, de que té un elevat component genètic. Estem parlant del voltant del 76% del que és el TDAH que es pot explicar per un component genètic. És a dir, poder sí que el Bob Esponja interferirà, poder sí que si donem molt sucre als nens o els donem xocolata, probablement a mi si em doneu xocolata abans d'anar a dormir també em costarà dormir, però sí que hem de tindre clar que és un trastorn altament heredable i que així ens l'hem d'entendre. I entenem el TDAH des d'aquesta perspectiva molt genètica, influenciada per factors ambientals. Està clar que hi ha coses que estem veient clarament demostrades que amb una predisposició genètica incidiran de forma molt clara en l'aparició d'aquests símptomes, com pot ser fumar o beure alcohol durant l'embaràs o un baix pes al néixer o un estrès elevat, i que tot això i el seu estudi ens donaran cada vegada més eines per acabar fent aquest trencaclosques que és el TDAH. Abans l'Anna comentava, no és una malaltia rara, no és una malaltia estranya ni poc freqüent, és una malaltia que es dona a molts dels nostres nens i molts dels nostres adults. Per sort meva, fa relativament pocs mesos, acaba de sortir publicat un estudi sobre un estudi un metaanàlisi, que un metaanàlisi és allò que fan quan hi ha molt cos teòric sobre un determinat factor, hi ha molts estudis que tracten un objectiu, hi ha una altra persona que els agafa tots i els ajunta. En vez de dir diferents estudis de 1.000, de 100 o de 200 persones, els ajuntem tots i anem a veure què és el que passa. I amb aquest estudi publicat ara aquest estiu del 2012 es va revisar tots els estudis que parlaven sobre la prevalència del TDAH al llarg de la vida, des dels 6 fins als 84 anys. I es va agafar diferents estudis, n'hi ha molt més en nens perquè fa molts més anys que s'està estudiant, hi havia 86 estudis amb nens que feien referència a gairebé 160.000 pacients i 11 estudis amb adults que estaven avaluant aquesta prevalència al voltant de 14.000 adults.
El que es va veure és que moltes vegades, veieu, a vegades parlem i anem dient els que presentem, anem oscil·lant entre xifres, entre el 3, el 4, el 6, el 7, el 8%, sembla que no ho tenim molt clar. Moltes vegades depèn de com se recull la informació, tindrem unes xifres o unes altres. El que s'han vist en aquests estudis és que si utilitzem criteris d'ISM-4 per definir el trastorn per dèficit d'atenció, trobarem similars resultats si utilitzem entrevistes estructurades fetes per un clínic o si utilitzem escales fetes per un observador. És a dir, que a vegades el que diu un sobre un mateix o el que diu els pares o els mestres sobre el que li passa als seus fills és tan fiable com el que diu un metge. I el que també s'ha vist, i també ho comentava l'Anna Sanz a la seva xerrada, és que no hi ha diferències entre el que passa aquí, el que passa a Barcelona, el que passa a França, el que passa als Estats Units o el que passa a Kuala Lumpur. És a dir, la prevalència es manté estable al llarg del món, amb el que no té a veure amb una societat occidental on els nens tenen requeriments, sinó té a veure amb aquell component genètic que us estava explicant abans i amb tot aquest component neurobiològic. De què estem parlant? Estem parlant del voltant del 5,9 al 7,1% de prevalència amb nens i una prevalència del 5% amb adults. Veieu que les prevalències amb tots els estudis es van mantenir. És a dir, el que deia l'Anna, entre dos dels nens de cada una de les vostres classes probablement tindrà un trastorn per dèficit d'atenció. En aquest estudi també es mirava el subtipus i el que deia l'Anna, si la mostra és clínica, el subtipus més prevalent és el combinat, però al tanto, perquè quan la mostra és de població general, el subtipus més freqüent és l'inatent, perquè és aquell que no arriba a les consultes, perquè probablement no molesta, no és impulsiu, no té moltes dificultats, però això no vol dir que no existeix. És a dir, quan fem l'estudi i li preguntem a la gent què li passa, veiem que la inatenció té un paper molt important, de ben petit i també en els adults. I per què un repte? També coincideixo totalment amb l'Anna i veureu que serà constant en tota la meva presentació. És que ja n'hi ha prou d'anar explicant si existeix o no existeix aquest trastorn. Això ho fèiem el 2003 i sobretot amb els adults, perquè probablement sí que no era tan evident. Nosaltres mateixos quan vam començar a treballar amb el TDAH d'adults no ho teníem tan clar. Vèiem que era un trastorn que s'iniciava a la infància però no teníem molt clar què passava amb els adults. Però ara jo penso que hi ha suficient recerca a diferents nivells, a diferents genètics, a nivell de neuroimatge, de símptomes, d'estudis, que no podem estar explicant sempre que existeix. És clar, no ens estem tot el dia explicant i justificant si hi ha l'existència d'altres malalties, tampoc ho hem de fer sobre el TDAH. I sobre el diagnòstic, també al començament explicàvem com es feia un diagnòstic amb TDAH, era més difícil, no estàvem tan acostumats, tots vam estar durant tot un temps explicant el que era allò del TDAH, com es diagnosticava, quins símptomes havíem de tenir en constància per poder acabar fent el diagnòstic. Els tractaments, hi ha més de 300 assajos clínics sobre tractaments amb fàrmacs, amb tractaments psicològics, amb tractaments multimodals, amb tractaments de rehabilitació cognitiva amb nens. Amb adults n'hi ha moltíssims. És a dir, que qui vulgui aprendre sobre aquest tema simplement ha de ficar-se davant d'un ordinador o qui vulgui des del punt de vista dels professionals i pot tindre tota aquesta informació al seu abast perquè és una informació oberta i a l'abast de tothom. I el que sí que hem de fer cada cop més amb psiquiatria, no només amb el TDAH, és veure com tenim clar el que passa, tenim clar com diagnosticar-ho, tenim clar com podem disminuir els símptomes, els que ens comentava abans la consellera, em distrec, em despisto, però tenim tan clar si això al final predisposa una millora en la qualitat de vida, perquè és el que demanen ara els psiquiatres i els psicòlegs. És molt bé, volem que la gent no estigui deprimida, ja ens està bé, volem que la gent no tingui símptomes psicòtics, volem que la gent no es despisti, però el que volem és que la gent treballi, la gent estudiï, que la gent tingui unes bones relacions, és a dir, volem anar un pas més enllà. I amb això us volia presentar tot el que hi ha en l'actualitat en quant fa referència a les dificultats funcionals que es donen des de ben petits, entre els 6 anys, fins al llarg de tota l'edat adulta. Parlem de dificultats funcionals de naturalesa psicopatològica, em centraré només en allò que està causat per la psicopatologia i que afecten a la vida quotidiana. Ens ha quedat molt clar amb el rendiment escolar. Ho hem dit, hi ha un fracàs escolar al nostre país, l'Anna ja apuntava alguna de les dades i tenim molts estudis que així ens ho relacionen. La relació clara entre el TDAH i les dificultats d'aprenentatge. Jo aquí no he fet una revisió dels articles que hi havien publicats, però no us presentaré tots ells i cadascun d'ells ets i uts, perquè penso que seria una mica pesant. Llavors jo més o menys us presento els estudis que tenim, que veieu que tenim estudis des de l'any 2006 amb subjectes de població general, on s'avalua o no s'avalua si tenen TDAH, tenim estudis en població clínica, tenim estudis amb nens, tenim estudis amb adolescents i tenim estudis generals en el que es mira a veure si estudis epidemiològics que a més de mirar altres coses també miren si el TDAH té una relació directa amb el rendiment escolar.
I els resultats són claríssims i aplastants. És que no hi ha dubte. No hi ha dubte perquè hi ha molta d'aquesta bibliografia que així ens ho transmet. Hi ha menys graduats en educació secundària i també hi ha menys graduats en educació terciària. Ho deia abans la consellera, volem incidir a la primària, a la secundària, però també en els estudis postobligatoris. Els nens que inclús estan a l'escola i que acaben tinguent els graus que se'ls requereixen, tenen sensació que aprofiten menys l'escola del que l'aprofiten els altres. Se despisten molt més. És a dir, potser sí que acaben aprovant i potser sí que acaben tinguent el títol de l'ESO, però han anat una mica més dispersos. També tenen dificultats per seguir els aprenentatges que els estan requerint i tenen molt mala relació amb els professors perquè, clar, si aquelles notes no està atent, vol fer els deures, no vol fer, al final el mestre el que acaba decidint és, bueno, no hi tinc res a fer-hi, el deixo en un racó de la classe i ja passarà. Molt més fracàs escolar entès com l'abandonament de l'escola amb ensenyaments obligatoris. Els TDAHs tenen més fracàs escolar i en mostres europees, en mostres franceses, d'aquí a prop, els símptomes de TDAH, independentment del nivell socioeconòmic de la família, independentment de factors ambientals, és un factor de risc per tenir fracàs escolar. Veieu que té una ràtio que va de 2,41 a gairebé 4. És a dir, que un nen que té TDAH té quasi 3 vegades i mig més probabilitat de tindre un fracàs escolar que un nen que no la té. I el que també s'ha vist, com que ja està clar la relació entre TDAH i baix rendiment escolar, anem a veure què és allò que ens pot donar la literatura, què podem fer de recerca per millorar l'aprenentatge d'aquests nens. I ja s'està veient que símptomes molt clars, alguns dels que deia la consellera abans d'inatenció amb 6-7 anys, són grans predictors del resultat acadèmic als nens de 16 anys. O veieu les notes que ens presentava el nen que arriba a la secundària, però és que des de primer ja li estaven ficant la definició clara del que era un trastorn per dèficit d'atenció. Simplement no ha de saber-ho, però allò no hi havia... Nosaltres molts faríem el diagnòstic sense veure el nen, perquè any rere any, els mestres vas dient que el nen es despista, que es mou, que no acaba les dates, que és no polit, és a dir, més clar no es pot dir. Funcionament social. Què hi ha en relació al funcionament social? També tenim estudis molt clars que estudien com afecta el TDAH en el funcionament des dels nens fins a l'edat adulta, passant per tots els adolescents, i el que sí que veiem que des de ben petits els nens tenen problemes d'adaptació a l'escola. Poder fan menys activitats extraescolars, segur, perquè si han d'estar fent 2 hores, rehabilitació, reeducació, més el repàs, més el no sé què i el no sé quantos, no tindran temps de fer ni esport, ni fer tenis, ni fer coses lúdiques que a ells els serveixi, amb el que fixeu-vos, un nen que costa, que està a l'escola, que està tot el dia sentat, que potser es vol moure, quan acaba, com que no segueix el seu ritme, el fiquem a classes de repàs 3 horetes per tindre'l ja totalment cau quan arriba al vespre, quan el més probable hauríem d'anar a fer esport i anar canalitzant tota aquesta activitat per una altra manera. També tenen més dificultat en relació amb els altres, es porten pitjor, poden ser acusadors o poden ser assetjats o assetjadors, tenen dificultats a vegades per la impulsivitat, per la manca, perquè estan empanats, perquè no s'enteren, perquè si li diuen 3 vegades si vols vindre a jugar i l'altre està mirant floretes, doncs al final no li diran. I quan són adolescents tenen una pitjor autopercepció de la seva qualitat de vida. Que ells no són tan feliços com els altres, i que tenen un pitjor funcionament quan els hi preguntem directament, perquè moltes vegades tampoc els hi preguntem a ells, i li preguntem a un nen de 16 anys, de 15, de 17, com et sents, com et veus tu comparat als teus amics, i normalment tenen problemes d'autoestima. També tenen més probabilitats ja en edat adulta de fer canvis de feina. Però tot això que us estic dient jo de forma resumida, tot té significació estadística, tot llevant. No són algun estudi o 2 que ho diuen, sinó que hi ha molta evidència al respecte. Tenen dificultat per tenir feines o han d'adaptar les feines a les seves característiques personals, molts canvis de feina, i el que sí que veuen és que potser no tenen per què no treballar, però potser estan en una feina i et diuen: i jo veig que el meu company ho fa molt abans que jo i molt més ràpid i amb molta més dificultat. A mi em requereix molta dificultat, és estar molt concentrat, arribo a casa i llavors ja no puc més perquè està tot el dia amb una gran pressió i un gran estrès per poder arribar al mínim a la meva activitat laboral. Funcionament impulsiu, conductes de risc, conducció. Us ho ha explicat abans que el comissari que ha anat apuntant com els joves amb TDAH tenien més conductes impulsives, tenien més agressivitat, estaven més a les presons. Aquí sí que amb el que és la conducció hi ha molts estudis que així es veu la relació. Hi ha una relació claríssima amb una pitjor conducció i els símptomes de TDAH i ja hi ha tractaments que són efectius per millorar la conducció. Us presento 2 revisions. Quan hi ha revisió, us comentava abans, ja hi ha molts estudis que parlen sobre aquest tema. Des de l'any 1990 Barclay ja està estudiant amb tot això que té a veure la conducció i l'any 2006 decideix fer una revisió de tot el que hi ha i explicar una mica els resultats.
conducció més impulsiva, menys segura, us ho deia abans el comissari Capell, sabem que molta gent ja ho sap, que aquell noi amb aquella Yamaha s'acabarà estimbant, ho sap, ho diu un, ho diu un altre, ho diu l'altre, ho veuen els policies, però ningú fa res fins que ja hi ha un problema greu, s'ha estimbat, té un accident que li pot costar la vida a la persona amb la que ha tingut l'accident o pot tindre traumes importants. Són causants als adults amb TDAH de 3 o 4 vegades més accidents de trànsit que la població general, el doble de violacions de trànsit, especialment de velocitat, més suspensió de llicència, més dificultat per renovar els carnets de punts, etc. I en aquest camp sí que hi ha eficàcia dels tractaments farmacològics. Hi ha força eficàcia del tractament metilfenidat, perquè és el fàrmac que fa més anys que s'està donant amb la gent que té TDAH, i ja comencen a haver-hi publicacions de fàrmacs com la Tomoxid, que són més nous, que també volen veure quin és el seu estudi amb la seva eficàcia en relació a la conducció. Conductes antisocials, presons, també ho apuntava el comissari Capell, ens anava dient les prevalences que hi havia de la gent que està a la presó, ell parlava de trastorns de personalitat o de TDAH. Hi ha estudis amb homes, hi ha estudis amb dones, hi ha estudis com aquest d'aquí amb mostres espanyoles, hi ha estudis a Suècia i hi ha altres països que ja han vist que els estudis són clars i el que tenen són protocols de detecció i de tractament d'aquests reclusos. Què ens diuen les dades? Doncs les dades són alarmants i són per fer-nos pensar una mica de què és el que està passant. El 50% de la mostra del reclòs espanyola té símptomes de TDAH a la infància. Símptomes, no vol dir que tots aquests acabin tenint un TDAH a l'edat adulta, però sí que la meitat de la gent que està a la presó, si s'haguessin fet les coses bé des del començament, probablement no estaria a la presó. Una part hi serà, una part, més enllà del TDAH, tindrà un trastorn de personalitat o tindrà algun altre trastorn que també el farà delinquir. No vol dir que el TDAH atenuï la seva responsabilitat, però sí que vol dir que si actuem com ho hem d'actuar podem evitar aquesta escalada de violència que acabarà a la presó, que és el màxim on una persona pot arribar. Començarà tenint problemes de rendiment escolar, acabarà fumant cànnabis quan és adolescent, després tindrà molts problemes amb les motos, amb la feina i acabarà algun dia fent una barrabassada molt gran i acabarà a presó. El 40% en Suècia, ells fan les coses molt ben fetes i molt ben estabilitzades. Aquest article és publicat ara molt recentment, 40% dels que estan a les presons de Suècia tenen un TDAH. I el que està clar, les dades són similars amb mostres americanes, amb mostres germanes, amb mostres a Suècia, amb mostres espanyoles, entre homes i dones. Hi ha una prevalència que va des del 22 fins al 60%, que és similar per als dos sexes. També veiem que la gent que està a la presó també té una elevada comorbilitat amb altres trastorns, que són els més greus dintre de tot el que és aquesta dimensió del TDAH, la gent que es complica més, elevada comorbilitat, sobretot amb trastorns de personalitat antisocial, consum de substàncies, etc. Però també hi ha protocols, com el que us explicava al Regne Unit, sobre tractament, sobre detecció i tractament. És a dir, hi ha un problema de salut pública, doncs fem un protocol, el diagnostiquem a la gent i els tractem de forma correcta. I tenim estudis ja publicats també de com el tractament del metilfenidat pot millorar els símptomes de TDAH en mostra penitenciària. Tenim la comorbilitat i llavors jo no us explicaré el que fa la comorbilitat de tot això perquè simplement és empitjorar-ho. Si tot això hi afegim problemes de substàncies, problemes d'abús o dependència de cànnabis, d'alcohol, de cocaïna, si a més els trastorns de conducta, els trastorns de personalitat, els trastorns límit, etc., el que fem és complicar-ho tot i el que jo entenc és que amb tot això que us explico s'evidencia un panorama molt gris, perquè veiem que la gent que té TDAH va caient a totes les etapes de funcionament de la seva vida. I sí que és veritat que hi ha un panorama gris, perquè són coses que s'afecten, però primer vaig trobar una diapositiva totalment, una foto totalment gris, on no es veia ni una mica de color, però vaig pensar que no, que hem de presentar sí que és gris, també la situació actual financera és molt gris, però darrere veieu que ja sento una mica de color, perquè ja comencen a haver-hi estudis on ens diuen que si fem les coses com evidencia la literatura científica, podem veure aquesta claror. Tenim clar com hem de fer el diagnòstic, com hem de fer el tractament, com podem fer per millorar la qualitat de vida. La millorarem d'alguna manera? Us deia abans, assajos clínics que milloren els símptomes de l'atenció n'hi ha moltíssim. Hi ha estudis sobre
si nosaltres detectem i tractem a la gent que té TDAH, millorarà aquesta qualitat de vida? Doncs també us volia presentar, només us presentaré un estudi, per no marejar, en el que sí que es fa una visió sistemàtica de tots els estudis que s'han fet fins ara. Aquest estudi està publicat al setembre del 2012, és a dir, molt recent, està acabat de sortir, no té ni el format estricte dels articles que surten en premsa, però sí que us el volia presentar una mica per veure aquesta llum, aquesta claror que hi ha després darrere d'aquest panorama. És un estudi que es fa de revisió sistemàtica, revisen tots aquests estudis que hi han publicats al respecte en 12 bases de dades, és a dir, no ens quedem amb allò que diuen els metges, nosaltres utilitzem una base de dades que és el PubMed, però hi ha bases de dades que utilitzen els sociòlegs, que utilitzen els psicòlegs, que utilitzen els educadors, agafem totes les bases, la Cochrane, és a dir, les bases de dades que reconeixem i mirem tots els articles que hi ha en aquesta base de dades i que fan referència a aquells casos que tenen subjectes amb TDAH com a diagnòstic principal, és a dir, no que prenen droga i a més tenen TDAH, sinó TDAH com a objecte d'estudi, i agafem tots aquells estudis que tinguin persones amb TDAH no tractades i persones que tenen TDAH amb tractament. I els tractaments agafarem els que hi ha, agafarem el tractament farmacològic, agafarem el tractament psicològic, agafarem aquells estudis del tractament multimodal. I a més, agafarem aquells estudis que fent un tractament els resultats no siguin a les 5 setmanes, sinó que els resultats siguin com a mínim a 2 anys. Hi ha estudis que són de seguiment a 10 anys, però nosaltres agafarem tots aquells que com a mínim tinguin resultats a 2 anys per veure com incideixen la millora de tots aquests símptomes en el funcionament de cada dia dels subjectes. I en total van trobar 351 estudis. I què ens diuen aquests estudis? Aquests estudis avaluen 9 àrees diferents de funcionament. Comencen amb tot el que té a veure, aquí veieu el número d'estudis, perquè clar, d'aquests 351 no hi ha els mateixos estudis per cada de les àrees, però sí que hi ha estudis per cadascuna d'elles. El que més hi ha són estudis que fan referència als tractaments a l'ús, abús o dependència de substàncies, d'alcohol, de cànnabis, de tabac, també al joc patològic. Hi ha altres estudis de resultats acadèmics, com van els nens a l'escola, quins són els graus a què arriben, si abandonen, si no abandonen, si són molt expulsats de classe. Hi ha estudis de conductes antisocials, des de la conducta antisocial a l'escola fins a conductes com acaben a la presó o tenen moltes més baralles o estan més arrestats que els altres. També hi ha estudis de funcionament social, si tenen bona relació amb els altres, quin és el nivell, l'estat civil, si tenen més relacions, tenen més hobbies o més activitats culturals, etc. També es mira l'ocupació de tots aquests adults, estudis on s'avalua el tractament a 2 anys en l'ocupació, si tenen més feina, si tenen menys canvis o més de treball. També es mira coses que tenen a veure amb l'autoestima, la percepció de la gent sobre la seva autoestima, com es veuen, idees de suïcidi, conductes de suïcidi, inclús tentatives greus de suïcidi. També se miren tots els resultats en conducció, a veure si condueixen pitjor, si condueixen millor, si tenen més accidents, més multes, més delictes penals per causa de la conducció, si utilitzen molts serveis, si utilitzen moltes vegades les emergències, perquè si un nen es mou i puja 15 vegades a l'arbre, doncs haurà d'anar a urgències perquè s'ha trencat un braç. També miren si utilitzen més el sistema judicial, perquè com que no s'entenen d'allò que estan fent la presa, els acaben fent un problema judicial que han d'anar i utilitzar serveis d'aquest tipus. I també miren menys estudis, això sí, perquè no hi ha tant cost teòric al respecte, sobre obesitat, que és un altre problema que pot ser un problema de salut, si hi ha l'índex de massa corporal, el pes, etc. I segons l'àrea d'estudi tindrem més o menys estudi en cada una de les edats. Tenim nens des dels 6 als 12, adolescents i els adults. I clar, amb nens la part acadèmica és on més estudis tenen i, per exemple, amb els adults sí que hi ha moltes que tenen a veure amb la seva ocupació al sistema laboral, però amb els nens no n'hi ha cap. Depenent de l'edat tenim més estudis o menys en cada una d'aquestes àrees. I els resultats també són clars, és que no hi ha dubte. Si comparem els TDAHs no tractats en població control, també hi ha estudis que sabeu que sempre compararan els TDAHs amb gent que no li passa res, que no té TDAH, i està clar, la gent que té TDAH té resultats pitjors en 74% dels estudis. Ells al final, per poder comparar tot, el que fan és una qüestió categorial. Diuen si té benefici o no del tractament. I aquí està molt clar, la diferència és altament significativa. Els que no tenen TDAH no tenen resultats de mal funcionament i el 74% dels estudis, que són 244 estudis, els resultats són clars. Si no es tracta el TDAH, tenen alterada el funcionament social.
però està encara més clar quan tractem el TDAH, que és una mica el que us deia, no? Que la llum una mica darrere d'aquest panorama tan gris. Si tractem en TDAH, recordeu, amb tractament farmacològic, tractament psicològic o tractament multimodal, el 72% d'aquests estudis tenen un benefici en cadascuna d'aquestes àrees, cada estudi en el que està actuant. I si no es tracten, només un 28% tenen benefici. Sempre hi ha una millora en tot, amb els placebos, amb diferents tractaments, sempre hi ha un part de gent que treballa, però la diferència és totalment significativa i molt clara. Si ho mirem àrea per àrea, veiem que hi ha àrees que és clar el benefici, com us deia, la conducció, l'obesitat, l'autoestima, el funcionament, els resultats acadèmics, és a dir, quasi el 70% dels estudis on es mira si el tractament té influència amb els resultats acadèmics són clars, sí que la tenen, i menys amb aquestes tres àrees. El que els autors conclouen una mica és que amb les conductes antisocials el que hi ha és una elevada comorbilitat amb trastorns de conducta, amb trastorns de personalitat, etc., i consum de substàncies que fa que el benefici no es vegi tan clar. I el que també veuen, i és una cosa que no entenem molt bé encara perquè els autors no ho discuteixen, és que hi ha que si separen els estudis dels Estats Units, la resta del món, i entenem la resta del món molt per a Europa, el que veuen que els Estats Units no milloren, a Europa sí que milloren. Això el que els indica és que tenim aquesta discrepància i hem d'anar a estudiar més al respecte per acabar de dilucidar tot aquest tema. Però els resultats, ho veieu, són claríssims. Tractar els nens, adolescents i adults que tenen TDAH els hi reportarà un augment de les seves activitats funcionals. L'existència, ho deia, ja prou, ja no podem anar dient si crec o no crec amb el TDAH. Jo puc dir si crec o no crec amb una religió o amb alguna cosa que sigui una qüestió de fe. Jo penso que les malalties, no hi ha cap malaltia que és qüestió de fe, sinó és una qüestió de l'evidència científica que hi ha al respecte, al darrere. Però el que hem de tindre clar és que probablement en aquests moments no estem acabant de diagnosticar i tractar bé a la gent que té TDAH. És a dir, perquè millorem la qualitat de vida, el que hem de fer primer és tindre un diagnòstic ben fet i després un tractament adequat. I així us volia presentar cada dada que fem des del servei de psiquiatria perquè ens hem donat compte, després de 10 anys treballant al nostre servei, que veiem la gent grava, els adults, els nens, com les coses no acaben de funcionar i hem decidit fer un canvi una mica anem a veure què és el que no funciona i anem a veure com ho podem millorar, perquè tots hi estem implicats, com deia l'Helena, i hem d'actuar d'alguna manera. I des del servei de psiquiatria estan programant diferents programes d'atenció i tractament a la gent que té TDAH i altres psicopatologies, que permetem que us expliqui molt breument el de rendiment escolar, que és un que jo us puc apuntar 4 resultats preliminars perquè veieu la importància de tot plegat. És un projecte que ja fa un parell d'anys que estem tractant, és el projecte d'avaluació tractament psicopatològic en el fracàs escolar, és un projecte que ve el Departament d'Ensenyament i la Conselleria de Salut, les dues conselleries, i el que vam dir nosaltres, després de veure que els nostres adults, que els nostres adolescents amb TDAH intentaven fer un grau mitjà d'esport, que no hi havia manera, que no provaven, els adults volíem arribar a tindre una carrera però no podíem, vam decidir fer un canvi, disculpeu. I per què? Perquè també vam veure que dades molt clares es donaven al nostre país. Ara ha baixat una mica les dades d'abandonament escolar i fracàs, però se situen al voltant del 25 al 30%. Abans ho deia la consellera, el que ens ha dit l'OCDE, el que ha dit Europa per l'any, no recordo si és el 2014 o el 2000 més endavant, no? Però hem de baixar això perquè Europa no pot mantenir un estat i nosaltres volem ser un estat independent, però volem estar dintre Europa i a Europa els interessa molt que tota la gent que formi part tingui uns estudis, almenys aquells estudis obligatoris. Hi ha molta discrepància entre el que passa a casa nostra i el que passa a Finlàndia. I la inversió en educació en Finlàndia és la mateixa que hi ha a Catalunya, si no tinc mal entès. És a dir, hem de tenir els mateixos resultats que tenen a Finlàndia. I per què no els tenim? Dintre del fracàs escolar hi ha moltes cases, un origen multicausal. Jo us he fet una breu descripció del que nosaltres farem, però també presentacions molt més llargues, en el que segur que hi ha una part que és molt important de l'escola, dels pedagogs, dels polítics, dels pares, mestres, però nosaltres passem i tenim clar des del servei de psiquiatria que hi ha una part que depèn de la psicopatologia, de que els nens tenen TDAH, que els nens tenen dislèxia, que els adolescents fumen cànnabis i en aquests moments no s'està veient. I el que vam decidir va ser minuts. M'has distret, Helena. Aviam si tornem. Vam fer un projecte de recerca que teníem com a objectiu principal detectar, diagnosticar i tractament de trastorns patològics, incloent tot el que té a veure amb els trastorns d'aprenentatge que afecten a nens, adolescents i joves adults, per tal de, un cop detectat, diagnosticat i tractat, incidir en el seu rendiment escolar.
escolar. És un projecte que hem fet de recerca assistencial de tipus comunitari. Hem aplicat un disseny de cohorts en un seguiment de 2 grups d'alumnes, un experimental i l'altre de control. Volem veure que allò que passa amb el grup experimental no es replica en el grup control. I ho vam fer-ho a la comarca de l'Anoia. Nosaltres treballem aquí, som veïns d'aquí, però vam decidir anar cap a Capellades, perquè el meu jefe va veure un documental que us portava un petit tall, però no tindré temps de passar-lo, va veure que a Capellades hi havia una gran incidència, vam fer un documental sobre l'aula oberta de l'institut i ens vam ficar en contacte i de seguida vam tindre una molt bona sintonia, perquè els mestres ens deien que als seus alumnes els hi passaven coses i que no sabien què els hi passava, però que ells com a mestres i pedagogs ja no podien fer-hi res més. Vam parlar amb aquestes 2 escoles i 2 instituts i des de fa un any i mig estem portant a terme aquest projecte. Consta de 5 fases, molt clar. La primera fase és informació, la vam fer l'any passat. La segona fase és nosaltres anem a l'aula i detectem tots els trastorns, però no ens esperem a que ens diguin que a 5è va malament el nen i anem des de primer de primària. I anem a primer, anem a tercer i anem a 5è cada primer curs de cicle. Anem a primer d'ESO, anem a tercer i els avaluem a tots que els seus pares ens donen el permís, per suposat. És a dir, no esperem que el nen vagi malament, no esperem que el nen estigui fent les coses molt mal fetes, sinó anem a veure què passa ja a tots. Aquells que donen positiu en el cribatge, els avaluem i els anem a l'escola mateix i intentem fer el diagnòstic de tot allò que té a veure amb la psiquiatria i amb els trastorns de l'aprenentatge. Som nosaltres, els psiquiatres i psicòlegs de Vall d'Hebron, que ens hem desplaçat a les diferents escoles i hem acabat fent aquest diagnòstic. L'objectiu següent és la intervenció que començaria a partir d'aquest curs, seria a partir del gener del 2012, del curs 2012-2013, per poder acabar si aquest tractament, si fent les coses de la manera que nosaltres pensem que s'han de fer, perquè estan avalades per la literatura, poden tindre un millor en el seu rendiment acadèmic. Això és la primera part d'aquest projecte, que és com un projecte de 2 anys, però tenim intenció de seguir-ho durant 10 anys. Volem veure el nen que té 16, com acaba quan en té 16. Us explico ràpidament les dades amb aquests 3 minuts que em queden. Hem avaluat al voltant, la mostra que nosaltres anàvem dirigits eren 613, van participar quasi bé el 70%, 420 alumnes, d'aquests van donar un 30% positiu a cribatge. No donen més que allò que hi ha. La prevalència dels trastorns mentals a la infància i l'adolescència és del 20 al 30%. Si passem a l'escola i ja fem, ara us mostro per escoles perquè no totes van fer el diagnòstic, només les experimental, les dades positius amb diagnòstic són del 27,8%. És a dir, no ens estem inventant res, sinó estem dient el que passa, estem descrivint la situació. Molts TDAs, molts trastorns d'aprenentatge, però també hem identificat retards mentals, capacitat intel·lectual límit, que estava a l'escola i que no es tenia el diagnòstic, en alguns sí que estaven avaluats per algun altre centre, però no acabaven de tindre molt clar què és el que li passava. Amb l'institut exactament el mateix. Va haver-hi una participació del 64% i va baixar una mica la prevalència de trastorns, perquè també pensem en els adolescents, tot el que té a veure amb el cànnabis, amb el consum de substàncies, doncs ells minimitzen una mica tot el que pot ser problemàtic, però TDA, dislèxies, les que toquen, les que deia l'Anna Sanz, que hi havia entre el 10 i el 15%, si no recordo malament, i són, El que passa que ningú, els nens no ho saben que són dislèxics, ni els mestres, simplement és que no els llegeixen perquè no els dona la gana, perquè no els hi agrada. I què passa? Quan hem creuat aquestes dades, agafeu com a resultats provisionals de tot plegat, quan agafem els 306 alumnes que estan diagnosticats i mirem els que tenen positiu amb el negatiu i mirem què passa amb les seves notes, amb les notes que ens donen els professors. I mirem quins són, com que totes les notes són diferents i no podem comparar el nen de primer de primària amb el nen de tercer d'ESO, amb el primer de batxillerat, el que va ser tipificar tot allò que vam trobar i fer a tots els nens els vam situar en relació al seu grup i el que vam mirar és quins estaven per sota de la mitjana del grup. I els resultats són molt clars, fixeu-vos. Amb la gent que no té diagnòstic, doncs per sota la mitjana hi ha al voltant del 26, el 30-35% en funció de les assignatures. Però fixeu-vos quins percentatges són dels nens que tenen diagnòstic psiquiàtric, és a dir, de 104 nens que tenen un diagnòstic psiquiàtric, tenen una probabilitat 84%, 80%, 76%, depèn de quina assignatura, d'estar per sota del rendiment de la classe. És a dir, és totalment clar. I totes les diferències són significatives per totes les assignatures i per cada una de les 4 escoles que hem vist. Jo us he fet un resum, molt resum, perquè tingueu una idea. Però es manté català, castellà, anglès, medi, etc. Què passa quan mirem competències de la Generalitat? Perquè podem dir, potser els mestres de Cavallà són molt exigents, o... Mirem les competències les mateixes a tot arreu, a quart de primària, sisè de primària, tercer d'ESO. I mirem ara amb 116 alumnes, aquí n'hi ha menys, però com que hi ha menys cursos, tampoc teníem una línia tan elevada, però Déu-n'hi-do, 116 alumnes. Mirem els que donen diagnòstic positiu i del negatiu. Del negatiu sí que hi ha un tant per cent que no assoleix. Ja us ho he dit, el fracàs no depèn exclusivament de nosaltres, hi ha altres coses.
hi ha un 12 o un 20% que no assoleix les competències, però fixeu-vos quan el diagnòstic és positiu. La meitat dels nens no assoleixen les competències. I si un nen no assoleix les competències de llengua catalana a quart de primària, jo no sé què li passarà a sisè, però el que tinc clar és que l'ESO no l'acabarà. I poder no serà el 30% el fracàs, sinó pujarà molt més elevat. Acabant, molt ràpidament, per l'existència, perquè no ens diguis que és una qüestió de fe, que si és el Bob Esponja, etc. El que hem de fer és recerca, i així ens ho fem. Diferents serveis a l'hospital, des de Sant Joan de Déu, el servei de psiquiatria, de l'Hospital de Vall d'Hebron, el clínic, etc. Hem de fer recerca i anar estudiant cada dia més per acabar de delimitar aquest trencaclosques que és el TDAH. Hi ha prou amb el que no vull etiquetar, que no vull dir, és que no ho entenc, com algú pot no voler etiquetar un nen. L'etiqueta mai s'ha d'entendre des de l'estigma, però dir-li a un nen que té un trastorn o que té una patologia no és etiquetar, és donar-li un diagnòstic i un posterior tractament. I hem de treure una mica aquesta por, de dir, si un nen no sap llegir i té un trastorn de lectura, doncs el té. Millor que no el tingui, però si jo no m'hi veig i haig de portar ulleres, clar que m'agradaria no portar-les, però si no m'hi veig i haig de ficar-me les ulleres. Tractament. Hem d'implementar protocols. Tenim moltes dades sobre el que funciona més, el que funciona menys, per cadascun dels casos. S'estan fent més recerca sobre coses que poden, perquè no hi ha res que sigui 100% definitiu i efectiu, però hem d'anar fent recerca per veure com ho podem millorar. I l'actuació ha de ser àmplia. Nosaltres hem començat amb les escoles perquè són els més petits i ho deia, no recordo qui ho deia abans, si l'Anna o l'Helena, si comencem, no hem d'anar a la secundària, hem d'anar a primer, hem d'anar a P5, a primer. Si comencem a evitar molts problemes a aquestes edats, evitarem tot el que els hi passa a la secundària. Ho hem de fer-ho a les escoles, però també ho fem i ho farem al Servei Català de Trànsit, perquè també hi ha molts TDAHs que estan perdent els punts, que tenen judicis per culpa de delites de trànsit, i aquí també volem anar-hi. És a dir, ho sabem perquè la literatura ens ho diu, doncs hi hem d'anar-hi, hem d'anar a veure què passa amb aquests que perden els punts, si és que tenen o no tenen TDAH i com els podem arreglar. Hem d'anar a les presons, és clar, 40-50% tenen TDAH. Si no hi anem és que no estem fent el que hauríem de fer. També ho hem de fer-ho, també ho deia el comissari Capell, amb gent que comet delites de violència de gènere, amb bandes juvenils, etc. En tots aquells àmbits on hem vist que el TDAH hi té una part important, hem d'actuar-hi. Una mica per acabar amb tot això, una mica el que nosaltres hem dit és que existeix per millorar el que és la qualitat de vida dels nostres pacients. I jo penso que estem en el camí de poder-ho anar fent. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Rosa Bosch, per la teva explicadora ponència.